Mira, el llibre és una síntesi del que ha estat la infància al llarg de la història. El que coneixem ara de la infància, tergiversada també per les influències del cristianisme i que ens han pintat la Mare de Déu amb el nen Jesús i àngels, no correspon amb la realitat que ens ha arribat. La infància, el llibre es titula Una història fosca, i encara penso que és un eufemisme perquè la realitat és que la història ha sigut un desastre de la infància. Però aquest desastre de la història, de la infància, ens ha arribat fins ben entrat al segle XX. O sigui, quan comencem al segle XX, després de moltes desgràcies i de maltractes, arribem que Catalunya té uns índexs d'analfabetisme molt més alts que la mitja de l'estat espanyol. És a dir, que els nens treballen. Les lleis, quan arriben les lleis de protecció a la infància, arriben tard i tan sols defensen els nens fins als 10 anys. O sigui, a partir dels 10 anys és com si no existissin aquests nens. Tot funciona així. Els nens es moren. Més del 50% dels nens que estan als hospicis, tots moren. Aquesta és la nostra entrada al segle XX. Ara, imagineu el que pot haver estat des de Roma fins als nostres dies. Ha estat un tema negre, no tan sols fosc, sinó negre. Actualment, la infància, per sort, va arribar. La infància ha passat de ser subjecte de protecció a ser subjecte de drets. I encara que estiguem en crisi, que la família també, i que ens surti per televisió que els nens no estan bé, podem parlar que la infància està vivint una època d'or, i si hem de vigilar alguna cosa és que no es giri al revés i que siguem els pares els que ens tinguem que plantejar a veure què fer davant dels fills.